Té disposada d'espais propis que estan buits. L'Ajuntament de Manacor desemborsa més de 138.000 euros mensuals en lloguers de locals i naus industrials. Això és el que denuncia la coalició PSM Esquerra als bars del municipi. Es basa en un informe tècnic de la delegació d'Hisenda que detalla una sèrie de despeses d'arrendament. La més important és la del lloguer d'una nau del polígon industrial per valor de 54.500 euros mensuals. L'agrupació d'Esquerra critica la despesa perquè hi ha edificis que ja són propietat de l'Ajuntament però que estan buits, com Can Bausà, que l'Ajuntament va adquirir per 900.000 euros. Nosaltres des del PSM Esquerra el que fem és un retret de la mala gestió de l'Ajuntament. L'Ajuntament fa més de 5 anys que té un local llogat per depòsit de vehicles, que són els vehicles que se retiren dia a dia, que això haurà de mestre sempre, i paguem uns quasi 60.000 euros cada any per aquest lloguer.